les coses han anat mal donades. I ara aquest dia no podem gaudir de plaça i els carrers per celebrar la diada de Sant Jordi. Posar la paradeta de llibres, veure les novetats, recuperar una altra que t'havia passat per malla, comprar una rosa. En qualsevol cas, sempre hi som atents per llegir. Qualsevol dia pot ser el dia del llibre, el millor dia del llibre. Ves el prestatge. I trobaràs un. Agafa'l i rellegeix. Millor en veu alta o mitja veu. I trobaràs qualque fragment que t'ompli. Aquest Sant Jordi serà diferent, però potser serà una bona ocasió per fer les coses d'una altra manera. Defensem la salut pública, invertim en ciència, investigació. M'agradaria, finalment, recomanar un llibre per aquest dia de Sant Jordi. És Quan el cel embogeix, d'Antoni Vidal Ferrando, publicat a l'editorial La Dia de Calonge. És la crònica de les inclemències i de les contradiccions de tots nosaltres. És un llibre sorprenent, excepcional. Vos agradarà.